bé, no mirem i deu. Deu. Esperem un parell de minuts més i comencem a escriure. Sí, crec que sí. Vosaltres esteu tots preparats, sí, no? Sí, sí. Sí? Doncs comencem. Sí. Doncs comencem. Molt bon dia i gràcies per venir. Em presento, sóc la Emma Lich, l'actual presidenta de l'Associació Aprenem. Com ja sabeu, avui és el Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme, declarat per la ONU l'any 2008. Ja que l'autisme és un trastorn amb una gran prevalència a nivell mundial, ens movem amb xifres d'un cada 68 naixements als Estats Units i un de cada 100 a Europa, i encara és el gran desconegut. És un dia de conscienciació a nivell mundial, de desmitificació pel desconeixement. Aquesta nit s'il·luminaran de blau edificis emblemàtics de tot el planeta, i a Barcelona també. Ho celebrarem amb una festa ciutadana, barrejant en activitats d'oci quotidià per a qualsevol família a les nostres famílies amb TEA. L'autisme no és contagiós i es deixa conèixer. La nostra associació celebra a més aquest any el seu desè aniversari. Ja som 330 famílies i en aquest dia tan assenyalat reivindiquem que ja fa 10 anys que Catalunya es troba a la cua a nivell estatal i internacional en quant a l'atenció al trastorn es refereix. Som l'única comunitat autònoma que dedica recursos públics a una mala praxis vers l'autisme. L'autisme té un origen de base genètica. Ningú decideix tenir autisme. L'autisme no té cura, però sabem que amb un diagnòstic precoç i una teràpia adequada, el pronòstic de la persona millora. Una teràpia basada en l'evidència científica, centrada en les capacitats individuals, que es pugui realitzar en entorns ordinaris, en context natural. Sabem que produeix unes millores en àrees afectades com la comunicativa i la de la interacció social. Malgrat això, també seguim a la cua. L'alumnat amb TEA a Catalunya té un índex d'escolarització més baix que qualsevol altra capacitat en l'escola ordinària. L'autisme arriba per quedar-se i ens acompanyarà en tot el cicle vital. Avui parlem d'atenció precoç adequada i d'escolarització ordinària, com a eines per un millor pronòstic. Però el temps passa i el futur en temes d'inclusió laboral i residència és totalment incert. Passo la paraula. Ara passem els mitos per aquí. Jo soc Maia Castanyer, membre de la Junta, i us parlaré de les activitats que tenim previstes per demà. Per cinquè any consecutiu farem la festa Connecta't al Blau. Podeu trobar tota la informació de les activitats que farem demà al microsite connectatalblau.org. Hi haurà 33 edificis il·luminats entre aquesta nit que s'han il·luminat i aquesta nit propera que s'il·luminaran, entre ells la Sagrada Família, l'Ajuntament de Barcelona, la Casa Batlló, la Torre Agbar o el Liceu. I la idea és fer una festa participativa i d'inclusió i de sensibilització. El nostre potencial és informar a tothom de què és l'autisme i de com es pot millorar les condicions de vida de les persones que tenen autisme visibilitzant-nos amb el color blau, que és el color de l'autisme. Hi haurà 14 punts al litoral barceloní que faran activitats, entre ells el Museu Blau, des del Real Club Marítim i la Federació de Vela i les Golondrines han organitzat navegació per tot aquell que s'hi vulgui apuntar. El Cent Marbella i l'Espai de Mar organitzaran també activitats. El zoo, el bosc vertical, aquestes activitats seran inclusives, de manera que farem també una de les coses que reivindiquem, que és aquesta inclusió de les persones amb autisme, que participin de les activitats ordinàries de la societat, amb nens que no tenen autisme, adults que no tenen autisme, i que es vegi que aquesta interacció és possible i que és enriquidora per les dues bandes. Les persones que tenen autisme s'enriqueixen perquè aprenen codis socials ordinaris de conducta i de conversa i interacció social, i les persones que no tenen autisme coneixen una mica millor aquest trastorn i reben també una contrapartida.
Com a novetat incorporem també el bosc vertical aquest any en una activitat inclusiva. Tot es farà amb una cloenda final que serà a la Salle Barceloneta, on hi haurà doncs, els parlaments de les personalitats que hem convidat i també un dinar comunitari per acabar de celebrar doncs, aquest dia, que per nosaltres és molt important, sobretot perquè volem divulgar una mica més l'autisme. Bueno, hola i bon dia, jo sóc la Isabel Parra, sóc vicepresidenta de l'associació Aprenem i ja ho ha introduït la Emma, però jo volia centrar-me una mica en el que és tot el tema de les teràpies, que és un tema que per nosaltres és primordial perquè és l'eina que tenim per millorar el pronòstic i l'evolució dels nens, les persones amb autisme. En els últims anys, 10-15 anys, ha canviat moltíssim el panorama de l'autisme, s'ha aconseguit descriure bé els símptomes que el defineixen, entendre bé quines són les característiques que defineixen aquestes persones, entendre quines són les causes i també, per tant, definir quins són els tractaments que són més útils per millorar tots els dèficits que comporta l'autisme. Hem entès que hi ha teràpies que són més útils i altres que potser s'estaven utilitzant però que no són útils. És a dir, els experts, la comunitat científica, ha acabat elaborant unes guies de bones pràctiques que ens permeten entendre com hem d'actuar amb les persones amb autisme basant-nos en el que és l'evidència científica. Hem passat d'entendre l'autisme com un problema psicològic on es culpava d'alguna manera els pares de l'origen de l'autisme, es considerava que l'autisme tenia un origen en una situació traumàtica viscuda durant la infància en relació a la interacció amb els seus progenitors. Hem passat d'això a entendre que l'autisme és un trastorn del neurodesenvolupament, és un trastorn que té una forta base genètica i que, per tant, la intervenció que hem d'utilitzar ha de ser basant-nos en aquest coneixement. Vale? Per tant, el món ha canviat la manera de veure l'autisme i ha canviat la manera d'intervenir amb les persones amb autisme. Però a Catalunya això no ha arribat. No hem aconseguit que realment hi hagi una evolució acord amb el que l'evidència científica i els experts diuen. Continuem utilitzant els mètodes psicodinàmics, que es basen en aquesta visió antiga de que l'autisme té un origen psicològic, i per tant intervenint seguint aquest concepte. Volem canviar aquesta realitat, volem que Catalunya ens apropem a el que es fa a la resta del país o a la resta d'Europa, volem que les persones amb autisme tinguin una intervenció de qualitat que permeti que tinguin un millor pronòstic a llarg plaç i per tant un menor grau de dependència i discapacitat quan siguin adults. Què és el que passa? La majoria de famílies el que han de fer és buscar recursos privats, intervencions privades per poder accedir a aquest tipus d'intervencions. Són teràpies que resulten costoses perquè són teràpies que s'han d'iniciar el més aviat possible, són teràpies que han de ser intensives i que assumeixen completament el seu cost les famílies. Per tot això vam iniciar ja fa uns mesos una campanya de recollida de signatures per demanar un canvi en el model d'intervenció a l'autisme a través de la plataforma Change.org. Ens van donar suport més de 8.000 persones, tot el moviment associatiu de famílies, o la major part d'elles, i sobretot el que és més important per nosaltres, les societats de professionals de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. Ens van donar suport al Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental, la Societat Catalana Infantil i Juvenil, la Societat Espanyola de Psiquiatria, entre d'altres. Per tot això, volem demanar que les administracions i tota la classe política prenguin mesures amb determinació per canviar aquesta situació, perquè puguem tenir una intervenció adequada de qualitat a Catalunya com les persones amb autisme es mereixen. I això és tot. Gràcies. Hola, bon dia, jo sóc Emili Navarro, sóc membre de la Junta Directiva, també de l'associació, i el vocal d'Educació. A l'associació Aprenem lluitem per la inclusió social. I la inclusió social comença per la inclusió educativa. Al final haurem de viure tots junts, les persones amb autisme, les que no ens tenen, haurem de conviure. Per tant, hem de fer un esforç perquè aquesta inclusió sigui veritable. A Catalunya només el 34% de l'alumnat amb autisme està escolaritzat a l'escola ordinària, vol dir que hi ha molts alumnes que estan fora.
D'aquest 34%, la majoria estan escolaritzats en l'ordinària, però no tenen els recursos adequats ni suficients. Què suposa això? Doncs patiment. Patiment per l'alumnat amb autisme, patiment per la resta d'alumnat i patiment pel professorat. Només en els casos que les famílies poden posar recursos dintre de les escoles es pot garantir una mínima inclusió educativa i una educació de qualitat. Hem de partir de que la inclusió és un dret, tenim lleis que ens recolzen i que l'escola ordinària amb els suports necessaris, segons els experts, doncs és la millor opció per a les persones amb autisme. Llavors, actualment a Catalunya aquest dret no es respecta. Per què? Perquè davant de l'escolarització de l'alumnat amb autisme dintre l'escola ordinària hi ha EAPs, escoles, professorat, direccions que no es veuen amb força per poder atendre com cal aquest alumnat. Llavors què fan? Doncs ens suggereixen que ens n'anem a les escoles d'educació especial o que fem una escolarització compartida. Perquè allà és on hi ha els recursos i ens trobarem ben tractats. Això no és inclusió. Per altra banda, tot i la bona voluntat del departament, els recursos que aporta doncs, no són els suficients. Per exemple, les UCEs, que són les unitats de suport a l'educació especial d'aquí a Catalunya, han de donar resposta a 10 alumnats, dos professionals per 10 alumnes. En canvi, a la resta d'Espanya la ratio és molt inferior. A Madrid ara els hi volien passar de 5 alumnes a 7 i hi ha hagut molta queixa i molta manifestació. Seguint amb això, el gest més gran que ha fet el Departament d'Ensenyament ha estat permetre dur a terme el projecte Construïm Capacitat, que durant 5 anys ha permès a 45 famílies introduir terapeutes especialitzats en autisme per poder donar suport a les escoles. Tot això finançat per les famílies, estem parlant d'un cost molt elevat, uns 700 euros mensuals. Què passa ara? Que tot i que ens hem trobat moltes vegades amb el Departament d'Ensenyament, aquest projecte s'acaba i encara no sabem què passarà el proper curs. Tot i la bona voluntat, encara no sabem què passarà. Per tant, com a associació representant de 330 famílies o més amb autisme, què proposem? Proposem bàsicament tres coses. La primera és que permetin a l'associació col·laborar amb el Departament d'Ensenyament. Com? Doncs sent un centre de recursos específic amb l'atenció a l'autisme. Què farem? Doncs proporcionar assessorament, suport i formació a les escoles. Aquest model no és nou, hi ha moltes comunitats autònomes que ja el tenen. País Basc, Múrcia, Andalusia, Madrid... Per tant, no és cap novetat. També demanem que es traslladin els recursos de l'educació especial a les escoles ordinàries. És a dir, que els recursos vagin on estan els alumnes, no als alumnes on estan els recursos. I l'última demanda que fem és que ens permetin a les famílies triar el tipus d'escolarització que volem. És a dir, el tan famós dret a decidir. Volem poder decidir quina escolarització volem per als nostres fills. Gràcies i feliç dia de l'autisme a tots. Doncs ja estem. Si voleu alguna pregunta o... Una pregunta? En el tema escolar, em corregirà si m'equivoco, clar, hi ha molts trastorns i molta varietat d'afectació en l'aspecte autista. O sigui, demaneu la inclusió de tothom, sigui el nivell que sigui, grau d'afectació, el que sigui. Això és un dret, no és que ho demanem, és un dret, hi ha lleis que ens avalen i no nacionals sinó internacionals. El que demanem és que la família pugui triar, almenys que puguem triar, que no ens diguin on hem d'anar. Però si hi ha alguna família que vol portar el nen a l'escola d'educació especial, s'ha de poder sentir lliure i triar. D'acord? Ara, si triem l'escola ordinària, perquè això és inclusió, si volem una societat inclusiva hem de començar des de ben abans, doncs que ens permetin triar. A més, és que això és la garantia d'inclusió. Si l'alumnat que no té autisme conviu amb l'alumnat amb autisme, quan siguin grans, quan siguin adolescents, quan siguin adults, conviuran perfectament amb l'autisme. Per què? Perquè l'identificaran, sabran contractar-lo i seran sensibles. I després, respecte a les teràpies, si ens pots explicar una mica això de què és el que es fa a la resta d'Espanya, què és el que es fa a la resta del món i la comparació amb Catalunya. Bueno, bàsicament, les teràpies en autisme han de ser psicoeducatives, es diu, no? I amb una orientació conductual. Això què vol dir? Això vol dir donar eines al nen perquè aprengui
aquelles habilitats que té més afectades, no? Que bàsicament són les comunicatives o socials. És a dir, ensenyem al nen, fent que el nen aprengui coses, vale? A través de fer-ho seguint unes metodologies que els hi permeten aprendre. Els nens amb autisme no aprenen com la resta de nens, que ho fan d'una manera molt natural, de manera incidental, no? Per imitació dels altres, sinó que els nens amb autisme han d'aprendre d'una manera molt, molt explícita, molt protocolitzada, no? Molt estructurada, perquè si no els hi resulta impossible. No? Tenen una dificultat per entendre el món social i això fa que la majoria de metodologies educatives estan basades en un context molt social. De manera que ells no poden accedir a aquest aprenentatge si no ho adaptem, si no ho preparem i si no els hi presentem d'una manera determinada. Bàsicament el que es fa és això, és a dir, el nen ha d'aprendre a comunicar, se li ha d'ensenyar què és el procés de la comunicació, se li ha d'ensenyar a interaccionar, se li ha d'ensenyar a jugar, se li ha d'ensenyar una sèrie d'habilitats que els altres nens poden aprendre d'una manera molt més natural. Què es fa aquí a Catalunya? Jo no en sé gaire de psicoanàlisi, perquè la meva formació no ha estat en aquesta vessant, però el psicoanàlisi entén l'autisme com un problema psicològic, no com un problema del neurodesenvolupament genètic amb una base biològica, sinó com un problema, un factor traumàtic que viu el nen durant la infància que paralitza el procés evolutiu. De manera que el que fan és buscar aquella causa i intentar reconduir-la i tractar-la perquè el nen pugui continuar la seva evolució. Clar, si tu intervens tenint en compte aquesta interpretació de l'autisme absolutament errònia, no aconseguiràs realment resoldre les dificultats que té el nen. I estàs perdent una etapa del nen que és vital perquè pugui aprendre coses que faran que pugui realment ser més autònom i tenir un menor grau de discapacitat a la llarga. No? És invertir quan el nen és petit per evitar posar recursos quan sigui gran. És a dir, intentar que el nen pugui tenir les màximes habilitats per ser independent i per tenir una vida el més autònoma possible. I aquesta intervenció en quines edats s'entén? Quan abans millor. Aquest és el lema. Vull dir, ara el que s'intenta és que el diagnòstic sigui molt precoç per intervenir precoçment. Perquè fer un diagnòstic precoç si tu no fas una intervenció adequada no té cap sentit, no serveix de res. Llavors, quan abans millor. És igual l'edat, però quan abans millor. I fins? A la persona amb autisme se li ha d'acompanyar durant tot el seu cicle vital, però en cada època, en cada edat, es treballaran coses diferents. Entén? Ja, però hi ha aquesta finestra d'oportunitat que dius, aquesta edat és clau? O sigui, que s'entén clau... més fins als 18? Bueno, sobretot és clau fins als 6 anys, que és el període d'intervenció precoç, que és quan hi ha més plasticitat neuronal i quan és més important que aquesta intervenció sigui molt intensiva. Però no s'ha d'acabar als 6 anys, perquè els nens aprenen més allà dels 6 anys i el pronòstic també va canviant si fas una bona intervenció més endavant. Però sobretot és cert que el període més important és quan són molt petits, que és en aquest període des del diagnòstic fins als 6 anys. Ara només el que sucrada s'ha dit a tu és només psicoanàlisi o també part d'això? No tot és psicoanàlisi, però la gran part de les intervencions que es rep en aquest període més primerenc, que són els centres d'intervenció precoç, els CDIAPs que es diuen, la majoria tenen una intervenció d'aquest estil psicodinàmica. Podria dir que un 80% versus un 20%, seria una mica la proporció. Depèn del barri, del poble on vius de Catalunya, és a dir, hi ha molta dispersió també segons on vius. No tot arreu es fa el mateix. I el que vosaltres reclameu és que la psicoanàlisi desaparegui del mapa, per entendre'ns, o que pugui conviure i siguin els pares els que decideixin? Mira, jo el que crec és que dedicar diners públics a una intervenció que no té evidència científica no és ètic i que no s'hauria de permetre. Però com a mínim el que volem és que almenys els pares puguin decidir i que tinguin dret a rebre una intervenció que està basada en el que diuen les guies de bones pràctiques. Això com a mínim per començar. De fet, molts pares marxen dels TDAs, ens hem trobat, no? Sí. Pots explicar una mica això? Clar, molts pares deixen d'anar a aquests centres d'intervenció precoç per buscar recursos privats. Llavors reben intervenció en centres totalment privats i paguen aquestes intervencions. I deixen de rebre la intervenció que està subvencionada. Això quin cost té per les famílies aquestes intervencions al marge del CDA? Doncs pues mira, aproximadament d'uns 1.000 euros, no? Que diria 1.500 euros. Mensuals. Sí, per tant, han de ser molt intensives, es comencen molt aviat, llavors això implica un cost important. Sí.
per exemple, sense anar més lluny, si tu te'n vas a València, l'atenció precoç a València, per exemple, és de 20 hores setmanals i amb una orientació correcta, cognitivo-conductual. I estem a 300 quilòmetres de València. Has de fer la comparació, que estem rebent 3/4 d'hora a la setmana d'una atenció a sobre contraproduent. Contraproduent perquè quan uns pares reben un diagnòstic, tu pensa que els pares, nosaltres rebem pares que estan realment destrossats. O sigui, reconèixer el teu fill d'autisme és un procés llarg i dolorós. O sigui, has de passar unes etapes molt dures. Llavors els pares com es troben? Arriben amb el diagnòstic a un CDIH i a sobre els estan dient que el seu fill té autisme per alguna cosa que ells han fet. O sigui, no a sobre has d'acceptar l'autisme, sinó a sobre has d'acceptar, que no ho accepten òbviament, que han sigut els causants de que el seu fill tingui autisme. Llavors nosaltres rebem famílies destrossades pel diagnòstic, destrossades pel que ells han dit, i els hem de reconduir, deixar-los entreveure que hi ha un futur, que treballant bé els seus fills milloraran molt, i per això existim, per aquest buit assistencial, no? Que les famílies es troben i arriben, realment, de veritat, no és per fer pena, però és molt dur. Estem? Sí? Molt bé, gràcies per venir. Gràcies. Esteu convidats a la festa demà, eh? Vale, ah, sí, passem, passem. Sí. Clar. Sí, perquè això és un afegit. Això no us ho vaig enviar. Vale. Si voleu conèixer un nen amb autisme, acaba d'arribar el meu fill, que és el que crida... Carlitos ha fet intervencions, clar.